funció. No, senyora Llaga, fa estona que m'està mirant. Hola! Hola! Eh? Sí, sí, està bé. I aquí dalt, si està bé? També? Puc pujar? Anem, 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 som-hi. Hola? Hola! Hola! Com estem? Molt bé, gràcies Déu. Com es diu vostè? Jo em dic Rosa. I Rosa? I tu? Jo Quim. Tu Quim? Sí, en Quim. En Quim. Gràcies per haver-me convidat a pujar aquí dalt. És que si està bé. Si està, home, imagina't. Si vols t'ensenyo la vista. Oh, i tant. Perquè es veuràs el mar, les roques. Anem. Que és preciós. Sí. Què et sembla, aquesta vista? Molt bé. Que és maca. Aquí davant hi ha... Sí, aquí davant... Això què és? Vull dir que ho tapa una mica. Sí, aquí ho teníem com a habitacions. Això també és seu? No és meu, això. Això ho vàrem vendre. Sí, i per això, sí, pel vendre això, i aquí davant l'edifici, que és allà on venia, en Manel Serrat. Com? En Manel Serrat. Venia, aquí a casa. En Joan Manel Serrat? En Joan Manel Serrat. El vàrem tenir-lo durant un mes. Joan Manel Serrat venia a casa seva, que és sí, el que és l'hotel. Allà, mira, en aquest pis d'aquí, a darrere. I és allà on va fer el Mediterrà. Allà em va fer el disco aquest, el Mediterrani. Perdoni, senyora. Digue'm. Rosa, perdoni un moment. Tornem-hi. A veure, un moment. No, i tant, tornem-hi. Joan Manel Serrat va composar Mediterrani, el Mediterrà, la cançó? Aquí a casa, s'hi va estar durant un mes. Aquí? Aquí. Ostres. Exacte, i s'allotjaven aquí, en l'habitació 323. Habitació 323. Imagina si me'n recordo. I quan la va tenir feta, us la va cantar? Sí. Sí? Hem sigut molt amics. Perdoni. M'ha estimat molt en mi. I jo l'he estimat amb ell. La senyora Rosa és la primera persona in the world que va escoltar Mediterráneo d'en Serrat, d'en Manel Serrat, d'en Joan Manuel Serrat. És veritat, Albert, eh? Doncs mira, jo primer, perdoni'm, senyora Rosa, però vaig dubtar. Dic, és que això vol dir que és veritat, aquesta història? Dic, senyora, no voldrà vendre una moto aquí? Perdona, però aquí ho voleu vendre tot, eh? Vull dir que podria ser perfectíssimament. I no, no, és veritat. Mediterráneo es va editar l'any 1971. Dic, mira, el mateix any que el meu avi. Clar, jo crec que en Serrat i en Mineu devien ser l'estrena del meu avi. En Serrat es anava dormint i va dir, ara faré Mediterráneo. Primer el havia de fer amb en Mineu, però en Serrat li va dir que no. Per què? Perquè desafinava. I escolti, vostè devia estar per aquí i amb ell el devia sentir. Sí, sí. Fent proves d'estrofes. Sí. En el Mediterráneo. No, i vostè... Sí? Això sí. Anava sentint. Però més que tot era baix al bar, que cantava. A l'habitació suposo que no cantava. O no sé el que feia a l'habitació. Allà no vaig entrar-hi. Ho dic, era jove, no? Allà no vaig entrar-hi res. Senyor Rosa, vostè no sabia què hi passava a l'habitació 323, eh, que no? Jo li diré què hi passava. Jo li diré. Any 1971, Serrat era molt jove. Era Calella, ple de turistes. Què volien que hi fes? Fer bullir l'olla. Y escondido tras la caña duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Y a fuerza de desventura tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos. Digue-li tonto, en Serrat. Amb racons com aquests diria que és impossible no treure'n alguna cosa de bo. I amb els carrers així, sense ni una ànima, és com passejar-s'hi als anys 60, quan encara no havien arribat els turistes que es van enamorar del Mediterrani.